Per aprendre i estudiar necessitem les eines digitals. Per millorar la nostra ocupació i formació professional cal tenir formació tecnològica. Per aportar les nostres idees i opinions a la societat de la informació hem de tenir coneixements tecnològics. Per estar connectades amb l'entorn necessitem tenir accés als dispositius tecnològics. Per fer gestions quotidians, com demanar cita mèdica o tràmits bancaris, necessitem accedir als mitjans digitals. Per jugar i divertir-nos també fem servir les tecnologies.